Bon dia. Bon dia. Ens hem trobat aquí, tots els funcionaris que hem pogut de la Diputació, vestits de negre pel dol que estem manifestant amb les nostres actuacions. Manifestem dol per diversos motius. Primer, per com s'estan carregant els serveis públics els nostres dirigents. Segona, com ho fan a base dels treballadors que prestem servei als administrats. I tercera, per totes les retallades que la ciutadania amb aquests fets notarà. És a dir, estem de dol i així ho hem volgut manifestar.